Franco s'ha tornat a passejar pels carrers de Barcelona. Aquest cop, però, d'algun camió tapat i decapitat. Es tracta de l'escultura que va fer Josep Viladomat el 1963 per ser exposada al Castell de Montjuïc, d'on es va retirar el 2008 per portar-la al dipòsit municipal. Allà algú la va decapitar. Avui ha arribat al Born, ja que forma part de l'exposició Franco, Victòria, República. Alguns consideren l'exposició pública de l'estàtua eqüestre del dictador com una provocació i no s'han estat de demostrar-ho tirant-li ous. M'ha semblat inadmissible el que ha fet l'Ajuntament de Barcelona ficant a un lloc com aquest, al Born, una estàtua com aquesta. Em sembla una provocació en tota regla pels que estem, pels que hi han sigut, pels que ja no hi són. El que queda de Franco tindrà al davant la Victòria, de Frederic Marès, que es va retirar el 2011 de la cruïlla entre Diagonal i Passeig de Gràcia. D'ella en surt l'ombra d'una tercera escultura, la República, també de Viladomat. La mostra, que s'obre demà al públic, vol plantejar la permissivitat que hi ha hagut amb els símbols de la dictadura i l'actitud dels escultors d'aquestes obres. Yo una cosa muy extraña, yo es que me he quedado, no sé, es que no lo entiendo. Pero un homenaje a la victoria, ¿a qué victoria? A la victòria de Franco. Com a recordatori no em sembla malament, no és la primera ni crec que sigui l'última ciutat d'Europa on s'han fet coses d'aquestes. El comissionat de memòria de l'Ajuntament, Ricard Vinyes, considera que el debat i la polèmica entre la ciutadania són positius, però rebutja la lectura política que se n'ha fet. El PP i Ciutadans consideren que divideix la societat. Per Esquerra i Convergència és una banalització de la dictadura. Cap d'aquests 4 grups no anirà a la inauguració.